El dorsal número 25 acaba de guanyar la carrera. Que monte pa que sigui com una bala. I un aplaudiment per ella. A veure, el segon premi. Miquel Montoro, de Mislata. Un aplaudiment per ell. Primer premi. Borja Altur, de la Valldigna. Un aplaudiment per ell. Tercer, número 224, Lídia Llàcer, de la Valldigna. Un aplaudiment per ella. Número 26, Gabriel Martí, de Moixent. Un aplaudiment per ell. Pau Martí, de Moixent, número 25. Un altre aplaudiment. Primera femina. Dorsal número 76, Miquel Solera, de la Valldigna. Un aplaudiment per ell. Dorsal número 79, Quique Tomàs, de Sueca. I el primer, dorsal número 71, d'apellido Bonillo. El nom quin és, que m'ho s'ha perdut? Iker Bonillo. Molt bé. De Picassent. Número 2, dorsal número 38, Jordi Constantino, de Xeraco. Un aplaudiment per ell. I dorsal número 42 com a guanyador, Gerard Montoro, de Mislata. Un aplaudiment. Que feu tanta la foto. Un aplaudiment pels corredors. Adrián Llàcer, de la Valldigna. Pues Juan Llàcer, aquí és que uno no és traductor i el que adivina, però de totes maneres el sender, de la Valldigna. Un aplaudiment per ell. Número 237, Vicent Martí, de Xeraco. $129, Asier Gómez, d'Ontenient. Un aplaudiment pel primer. Un aplaudiment. L'equip guanyador, Aldaya. Un aplaudiment. Ahora les fotos para esta chica. Miquel López, de la Valldigna.
Dorsal 82, Sofía Rodríguez del Tinient. Dorsal 25, primer classificat, Josep Miquel Canet, de Sueca. Un aplaudiment per ells. Dorsal 77, segon classificat, Enrique Vidal, del Tinient. Primer classificat, dorsal 76, Alberto Semper, d'Aldaia. Un aplaudiment per ell. Pérez Tarazona, de Xàtiva. Dorsal 37, Borja Altur, de la Valldigna. Primer classificat. Dorsal 45, Miguel Montoro, de Mislata. Un aplaudiment per ells.